La tardor i la seva màgia. Avui tenen per escenari els aiguamolls de l'Empordà. Des de fa dies deixem escolar les hores en aquest indret, tot documentant canvis de llum, de colors, de sons i també de llenguatge que la natura fa servir per arribar-nos. En aquesta època de l'any centrem la nostra atenció en la ronca de les daines. Encuriosits, bocabadats, intentem captar-ne l'essència. En cada gest, saltiró o en cada carícia. Els fotògrafs naturalistes volem mimetitzar-los, fer-los fonedissos i restar a l'ombra, per gaudir en silenci i per no ser descoberts. La Mireia i jo tenim un projecte en comú, la narrativa gràfica que a través dels sentits ens porti a comunicar el que avui és un tresor i demà pot ser un llegat pels que ens segueixen. Al fons de la llacuna, avui plena vessar, les daines ens ofereixen danses, efímers, molt efímers, però pentinades per l'oratge i els contrallums. És molt curiós observar com cada dia, i com si fos per ordre del guió, els mateixos actors surten a escena a la mateixa hora i al mateix lloc. Com? Una daina blanca? Aquí al parc. Ho diu TV3? Què dius? Hosti. Bé. Gràcies. A veure si hi ha sort.
M'agradaria tenir aquí el Martí Boada o el mateix Serratal, que va ser el que va introduir les daines al parc. Pensem en la possibilitat entre mil de gaudir de la presència d'un exemplar únic. No podem imaginar el fet de fotografiar-lo, però tampoc descartem quedar-nos a dormir aquí, matinar. No li coneixem els hàbits. Provem-ho? De les gantes al cortalet, dels roncaires al quinfranc. Si obrim els ulls, descobrirem racons inèdits, diferents. I si del respecte i el parlafluix n'obtenim la resposta, potser sí que aconseguirem quelcom. Gairebé estem sols al parc. Del Magà al Cerillosa i del Bruel als Europa. Caminem i obrim els ulls. Ens saluda un bitó, un abró roig, l'arpella, les ardeires, els xatracs, les baldrigues, els fumarells, l'ànec xiulador, el cullerot i un aligot. Allà, l'esparder, el xorier, l'arpella i el xot ens repassen de dalt a baix, com si ho sabessin. I entremig dels alzes, els pollancres, dels verns, dels oms, dels freixes i els tamarius, de tant en tant treu al cap una daina. Mentre canviem de guaita, tafanegem i tafanegem. Bolets, libèl·les i un camí clivellat d'olors que la pluja acaba de despertar. Mira, sí que ho és, mira. És la daina, sí. Corre, dispara. Oh, ferm! Quin mascle més gran! La llum és molt minsa, massa minsa, i es mou per l'ombra. Uah!
Mare meva, quina sort. I a més, la tenim tots dos. Som-hi. Anem a casa, ho editem i ho enviem. Demà tinc classe, però al sortir podem tornar, val? Avui fem la selecció, repassem els detalls que descrigui millor. Feina feta, val la pena. La tasca d'indexació precisa temps i ordre. En molt poc temps hem fet un munt de captures i seqüències que descriuen el moment. Ara cal ordenar-ho, cal numerar-ho, cal registrar-ho, si no, no ho trobarem. L'Agència Catalana de Notícies se'n fa ressò i, evidentment, en poc temps es reparteix per tot arreu. Es truquen de diferents mitjans per fer entrevistes, la ràdio, la televisió... Bé, també forma part de la feina i també és bonic, també cal ser agraït. Molt de silenci i d'un autocontrol impressionant també, no?, del fotògraf. Qui ho explica? Mireia. Mireia. Sí, no, bueno. Que tu a més ets fotògrafa de les Terres de l'Ebre, sí. Dels animals de les Terres de l'Ebre. Sí, sí. Clar, vull dir, simplement és... A veure, la base és la passió. Vull dir, és que et pot més la passió que la por en moments determinats, perquè, vull dir, ara perquè anem junts, però abans ja anava sola, i a vegades m'he posat per cada lloc, he pensat, mare de Déu, si em passa alguna cosa que no em troba, bueno... Però clar, vull dir, és més la passió de poder aconseguir aquella foto, és el que et pot, que estigues allí les hores que facin falta, en el fred, en el que sigui, per aconseguir-la. Clar, vosaltres el que es fa és, us poseu una espècie d'estança... Sí, són uns hides que diuen que són sí, cases tancades, però bueno, per exemple al Delta no n'hi ha. Al Delta simplement o t'has de posar dins una sèquia, o t'has d'amagar en un tub de rec, o bueno, t'has de buscar la vida. El cert és que des que vaig saber aquesta notícia, o la notícia que abordem ara mateix amb el Jordi Sargatal, què tal, Jordi? Bon dia, bona hora. Molt bon dia. Em pregunto a mi mateix, què sentiria, què pensaria si estic passejant pels aiguamolls de l'Empordà i de sobte em sorprenc perquè al meu davant hi ha una daina blanca. Una daina blanca als aiguamolls de l'Empordà. Pensaria, caram, és una visió. M'he pres... Alguna cosa m'ha fet mal? M'he equivocat de paisatge? Què hi fa una daina aquí? No sé quantes preguntes em faria, però serien moltes, Jordi, no? Sí, sí, tant. I faries bé perquè és una cosa força rara. Decidim tornar-hi i passar-hi la nit i despertar al parc. Han baixat les temperatures, més de 10 graus, i les previsions del temps són pèssimes, malgrat tot decidim dedicar-hi més temps. Lluna plena, vent, pluja, conflueixen amb la força de la ronca de les daines, que aquest any ens ha obsequiat amb una primícia. Com a notaris de la realitat, som testimonis d'aquests moments màgics reservats als que estimem la natura. Però volem compartir-ho i agrair als que fan possible amb la seva labor discreta, sovint callada. I és clar, estem parlant de la gent del parc, de tots ells, dels caps i dels que fan tota la seva labor. Gràcies a tots, gràcies a en César Romero, en Josep Espiguler, que va ser el que primer la va descobrir,
i a tot aquest equip magnífic que cada setmana, cada dia ens fan companyia. Gràcies.